La seva mestra no va tornar a fer res ell per si sol. Va passar el temps i el petit i la seva família es van mudar a una altra ciutat, on va haver d'anar a una altra escola. Aquesta escola era molt més gran i no hi havia portes que donessin directament a les classes. El primer dia la mestra va dir: avui farem un dibuix. El nen va pensar que bé, farem un dibuix, m'agrada dibuixar. Però va esperar que la mestra li digués què havia de dibuixar, però la mestra no li va dir res. Només caminava per l'aula, mirant què feien els nens i nenes, i quan va arribar al seu costat li va dir: que no vols dibuixar tu? I el nen va dir: sí, va contestar, vull dibuixar, però què s'ha de fer? Què hem de dibuixar? Pots fer el que tu vulguis, li va dir la mestra. Amb qualsevol color, va contestar, li va dir: amb qualsevol color puc pintar? I li va dir: sí, si tots féssiu el mateix dibuix i féssiu servir els mateixos colors, com sabria jo quin dibuix ha fet cadascú? O sigui, cada nen va acabar fent el seu dibuix particular.